El govern ha donat als ajuntaments el permís de declarar les piscines públiques i privades del seu municipi com a refugi climàtic, per permetre així als titulars d'aquestes a reomplir-les malgrat la sequera. Això afectarà els municipis que estiguin en emergència per sequera, que ara mateix són un total de 241 a Catalunya, entre els quals, a la nostra comarca, hi ha Pals, Torrent, Begur, Regencós, Palafrugell, Mont-ras, Palamós, Calonja, Castellplatja d'Aro, Santa Cristina i Sant Feliu de Guíxols. És una de les principals mesures urgents del decret llei que ha aprovat aquest dimarts, amb l'objectiu de donar noves eines als ajuntaments per superar la sequera sense afectar excessivament l'economia. Aquest decret també estableix que cada plaça hotelera tindrà el mateix límit de consum d'aigua que cada ciutadà i regula l'ús de dessaladores portàtils per part de titulars privats. Recuperant dades sobre les darreres pluges, el decret del govern recull que les pluges de març han permès afegir més aigua a les conques internes, però no la suficient per donar la sequera per acabada, cosa per la qual mantenen les mesures tot i que les flexibilitza. Així doncs, els ajuntaments podran qualificar una piscina privada com a refugi climàtic sempre que sigui un equipament imprescindible per reduir l'efecte de les altes temperatures que vindran els mesos vinents. En aquest sentit, els consistoris podran crear un cens de refugis climàtics on constin piscines de titularitat privada, però que hauran de funcionar en les mateixes condicions que funcionen les públiques. Això permetrà als titulars d'aquestes piscines reomplir-les si cal, tot i que també hauran d'aplicar mesures d'estalvi que compensin l'aigua utilitzada per fer-ho. En roda de premsa, la portaveu del govern, Patrícia Plaja, ha dit que es preveu que siguin piscines majoritàriament d'establiments turístics. Per tant, la immensa majoria de piscines que funcionaran com a refugis climàtics seran públiques i algunes d'hotels i càmpings. També les piscines de centres esportius privats i altres instal·lacions col·lectives, però que molt difícilment hi haurà cap cas de piscina privada familiar que sigui considerada refugi climàtic. Totes aquestes mesures són per reomplir les piscines que ja tinguin aigua, però en necessitin més, mentre les piscines que estiguin buides del tot només es podran omplir amb aigua salada. Preguntada per si es farà una normativa comuna que reguli els censos a refugis climàtics municipals, Plaja ha dit que no i ho ha argumentat dient que cada ajuntament té els seus condicionants. Això inclourà també decidir el preu de les entrades que podran cobrar els titulars de les piscines privades als usuaris, a més de la resta de condicions d'accés d'aquestes persones. El decret llei amb aquestes mesures entrarà en vigor després que la Diputació Permanent del Parlament li doni el vistiplau, cosa que es preveu que passi el divendres i que s'hagi publicat al Diari Oficial de la Generalitat.